El gust de Josep Anton és claríssim que està conformat dins del que coneixem com l'entorn acadèmic. És a dir, dins del patró de gust de moltes de les col·leccions sempre prima un decantament cap a un tipus d'obres o d'estètica, diguéssim, o una altra. Josep Anton ja en el seu escrit deixa bastant clar quina és la seva preferència. Sobretot aquesta pintura d'autors com Poussin o els grans pintors Guercino, Guido Reni, Giovanni Lanfranco, aquells pintors que s'havien format en l'entorn del que coneixem com el classicisme acadèmic o barroc acadèmic, tant francès com italià. I la col·lecció que acabarà atresorant es decanta força per aquest tipus d'obres. La majoria són sempre temàtiques mitològiques, en què hi prima el dibuix, és a dir, sempre amb aquesta contenció en la composició, una mica seguint aquell patró que ja havia instaurat en el segle XVI l'art de Rafael, que en realitat és el patró dominant a la major part del gust que conformarà l'Europa d'aquells anys. A vegades sempre tenim una mica de controvèrsia en pensar, avui en dia, que aquesta altra via que seria més la del naturalisme, de Caravaggio o de l'escola espanyola, semblaria que era la més visible i la més estimada, però en canvi no és així. Per molts d'aquests col·leccionistes, aquest tipus d'obres, tant per les temàtiques, perquè la majoria són d'escenes de mitologia clàssica, o bé per la tipologia, pròpiament per la manera com estan fets, eren els que ells apreciaven més. A més, Josep Anton a vegades ho diu de manera explícita, perquè quan ell visita Barcelona, contem que havia passat per les millors galeries de l'Europa d'aquells anys. Quan visita Barcelona sempre creia que aquí no hi havia ningú destacable i que, a més, eren persones que ni tan sols apreciaven alguns d'aquests autors, entre els quals ell, per exemple, acaba apreciant i acabarà col·leccionant a Antoni Viladomat. Per què? Perquè d'entre els pintors barrocs d'aquells anys a Catalunya, el més, podríem dir, acadèmic, la manera com treballava, dibuixava o s'utilitzava les classes de dibuix de llotja era justament